Avui hem vingut a l'estany de l'Orri, que és un llac que està a 2.160 metres d'alçada, on trobem unes condicions de neu molt bones per poder fer excursions amb raquetes. Hem sortit des de l'estació de Lles, del Cap del Rec, hem passat per un bosc molt bucòlic. I un cop arribem aquí al llac, encara que no ho sembli, estem en un llac que ara el trobem totalment glaçat. I on puguem disfrutar de la neu en família i en parella de totes maneres.